Bones tardes, amics meus tots. Som l'Aro i el Sergi i això és No m'expliquis més pel·lícules. Doncs molt bones, benvinguts tots. Moltes gràcies per aquests aplaudiments. Avui és dia 6 d'abril del 2022 i aquest és el programa número 6. Molt bona tarda, Harold. Què tal? Com estàs? Què tal, Sergi? Bona tarda, com anem? Ja som aquí un altre cop al programa número 6 i avui en parlarem d'una pel·lícula que es diu Crash, una pel·lícula del 2004, de l'any 2004, ja té el seu recorregut, però abans, com sempre, anem amb la secció sense nom, amb les notícies. Val, avui a la secció sense nom parlaríem una miqueta més, si et sembla bé, Sergi, de les pel·lícules que vam comentar que acaben de sortir a cartellera el dia dels Oscars, vale? Que ho vam comentar en aquell programa, Sí, que és tant Morbius com Sonic 2. Vale? Estaria bé parlar-ne una miqueta, ja que hi ha poques novetats. No sé com ho veus. Sí, perfecte, em sembla molt bé. De fet, Vale. a Morbius teníem diverses cosetes que comentar, eh? Ah, exacte. Morbius, com ja sabem, s'han portat una mala crítica a nivell de crítica especialitzada, val? Té un 4 amb 8, té un 5 pelat a Film Affinity i IMDb. I em sembla molt. Sí, és una pel·lícula que ja pintava bastant durant tota, siguem Sí. sincers. Què està passant amb el Jared Leto? Que vol intentar ficar-se en el món dels superherois, sigui com sigui, no? Té Sí, pinta de que és el santo grial, els superherois ara mateix. Ara mateix, sí, és veritat. Bueno, ara mateix ja fa uns anyets, no? Però Sí, és que exacte, portem uns anys. sembla que aquests actors, si no estan en el món DC, Marvel i sucedáneos, no, és com que deixen d'existir o com que ja estan com... No sé, sembla que tots han d'arribar a passar per allà d'alguna manera o altra. No ho veig com a res transcendental. Jo crec que és simplement que si dones amb l'actor vinculat amb un personatge de Marvel o de DC, aquest actor pot generar molts calés i aquest tio es pot convertir en una ultraestrella, saps? Llavors jo crec que és el santo grial per això, perquè persegueixen com l'èxit aquest que ja era de superherois. Bueno, que portem temps amb aquest èxit. Deuen buscar això, suposo. De fet, el Jared Leto no se li recorda res més bo, almenys per meva, des d'aquella pel·lícula que va guanyar l'Oscar, el Dallas Buyers Club, que realment va ser una pel·lícula molt bona, jo la recordo molt positivament, i ell va guanyar, em sembla, l'Oscar com a millor actor. El 2013. 2013, però clar, després d'això ha intentat diverses cosetes i mai se n'ha sortit. Aleshores, no sé si és el moment de fer-se una mica de banda o potser buscar altres tipus de papers. Sembla ser que aquestes transformacions que intenta ell no acaben de quallar. Sí, no sé el per què se li segueix donant tanta bomba. És a dir, és un nom que està com molt en boca de tothom, Jared Leto, però és que... Passa catxer pel que ha fet, ell no ha demostrat tenir aquest catxer realment del que és com el tracten, vull dir, no ha fet res rellevant a part de petites cosetes més l'Òscar aquest de la pel·lícula aquesta que dius. Un premi Òscar d'un any, doncs, bueno, pot ser que aquell paper fos molt específic i potser tampoc no va tenir la rivalitat adequada en aquell any i, bueno, quasi s'ho emporta, doncs, per inèrcia, però això no fa que sigui després un bon actor. I la prova està amb ell mateix, no? O sigui, ha guanyat l'Òscar i què més ha fet? Res més. Aviam, que ha sortit a moltes pel·lícules, però, per exemple, jo no el recordo ara mateix, no el recordo al Club de la Lucha, i sí que ha sortit. El Club de la Lucha, exacte, també sortia, no el recordo. Veus? No el recordem, però per què? Perquè totes les pel·lícules que porta des del 98, abans fent pel·lícules, porta molts anys, totes les pel·lícules que han tingut bona nota on ell ha contribuït és el 5è, el 6è, el 7è, 8è actor, por ahí està. No el recordes. A l'Habitació del Pánico, tu el recordes? No, i a més és una pel·lícula que em va agradar, zero, també. Val, American Psycho, tu el recordes? No, en absolut. L'Habitació del Pánico és aquella de la Jodie Foster, també? Exacte. Ah, quin horror de pel·lícula. Suporto aquella pel·lícula. La recordo amb molta... No em va agradar gens. La vaig anar a veure amb moltes ganes i me'n vaig emportar una hòstia brutal. Bueno, mira, a vegades l'expectativa. I American Psycho, doncs tampoc el recordo. No sé, un actor que passa com desapercebut quan no té aquest paper principal i en canvi quan té el paper principal doncs gairebé haguéssim preferit que passés desapercebut. Sí, totalment d'acord.
en fi. En el blog deixarem el link en la descripció del canal de YouTube on pengem aquest post. Deixarem el link on anireu al blog on pengem... Jo ho estic fotent, no? Ajuda, Marol, què estic dient? Bueno, que tenim la pàgina web on tenim un blog i allà, doncs, fem, no? Bueno, tu, principalment, és el que estàs fent contingut pel blog. Bueno, allà estem generant contingut i penjant... Avui hem penjat un post precisament parlant d'això, del Jared Leto, d'aquest paper de Morbius, d'aquesta com desconnexió entre públic i crítica, no? Totalment. Sembla que la crítica l'ha destrossat i en canvi el públic l'ha anat a veure en massa i us deixarem el link en la descripció. I això és curiós perquè des dels mitjans es diu que la crítica ha mort, en l'aspecte de que la crítica dels experts ja no té cap tipus de valor ni repercussió com acaba sent el producte, em refereixo, per l'audiència que pot arribar a tenir. Pel tema aquest de Morbius, no? Perquè realment la gent està anant i a la gent li està agradant. Jo les últimes experiències que he tingut amb dues persones que la volen anar a veure, a mi els agrada també Fast and the Furious. O sigui, vull dir, és aquest tipus de pel·lícula i és aquest tipus de pel·lícula que busquen Snake Eyes... Bueno, doncs tinc amics que els agrada aquest tipus de pel·lícules. Bueno, ja per tot cinema, no? No, està clar. Però que no és un producte de qualitat, o sigui, que no t'esperis que la crítica estigui equivocada i en veritat sigui un pel·lículon. Segurament sigui un trunyo, bastant gran. Segur. Això sí, però com ha recaudat ja el doble, veritat? Sí, ha recaptat en molts pocs dies, al cap de setmana ha recaptat ja ha cobert despeses i ha superat el doble de recaptació del que es va gastar i ara, veurem a partir d'ara també una mica, que a vegades també és aquesta primera empenta o aquesta primera acollida del públic i després, es desinfla, no? Això també passa moltes vegades, moltes pel·lícules. O fa l'efecte crida, que la gent segueix anant i més. I aquesta pel·lícula ara porta 3 dies i ha fet el doble, però potser quan porti un mes és top 7 a nivell de ventes, Jo no ho aposto, jo no apostaria per això. El tanto que fa molta por, la gent. Sí, és veritat. Que la gent està molt loca, No, que la gent, és que la gent està molt loca. Sí. Tant que sortim d'una pandèmia i se'n van a veure Morbius, Vull dir que quedaràs una mica tocat, potser. No, i que després passa el que passa, que ho posen una espècie de top de pel·lícules, preguntes tops de pel·lícules i et diuen Morbius i Venom i no sé quantos, i dius, a veure, en quin món ens estem perdent? Hem de ser seriosos, les úniques pel·lícules de superherois que han tingut, diguem, qualitat han sigut les últimes, les que han juntat, no? Vull dir, la conclusió final del món de l'època dels superherois, perquè va acabar amb The Endgame. Ara sortirà una nova, no? Tanda de superherois, però veiem que segueixen fent blockbusters com aquests, que els intenten fer blockbusters i a vegades ho aconsegueixen com Morbius, i són pel·lícules que no tenen qualitat, però no sé. Però és que tampoc no entenc la motivació per arribar a fer aquest personatge. És una mica el que vam parlar també en l'últim post, que parlàvem dels Oscars, amb l'Albert, que no entenc la motivació de dir, vinga, va, anem a potenciar aquest personatge Morbius, que segurament el que és entès, el que està dins d'aquest univers de còmic i així, potser sí que el rep amb ganes, però el gran públic... A nosaltres el gran públic no el pot treure de Superman, de Hulk i de I Capitán de Amèrica. quatre més. Exacte. Després quan surten aquests personatges menors, o no sé si són menors, però menys coneguts pel gran públic, dius, és que no ho sé, doncs dona'm alguna molt potent perquè m'interessi, perquè és que si no... Bueno, aviam, al tanto, que ho han intentat, porten anys intentant-ho, Pensa que la d'Iron Man 1 va ser el 2008, crec que vam dir l'altra vegada, o alguna cosa així. La tira d'anys fa d'Iron Man 1. Sí. Sempre han fet pel·lícula per quan volien presentar un superheroi, per exemple, el Ant-Man, no? L'Hombre Hormiga. Feia la pel·lícula d'Ant-Man i després sortien les pel·lícules o tal i qual. Bueno, l'han intentat aquesta tècnica sempre, però no sé. És el que tu dius, no? Qui coneix Ant-Man abans que sortís a les pel·lícules? Poca gent havia vist aquest personatge. Sí, no? potser Fins i tot la Bruja Escarlata, que és un personatge bastant més conegut, no és conegut per la gran majoria. No. Has d'estar mínimament vinculat amb aquest món. Mínimament. El que passa que, són personatges que després, té una història al darrere interessant i així, doncs pot enganxar. Però
bàsicament, així, per deixar-ho així molt per sobre, aquest personatge és un doctor que té una disfunció a la sang i intenta trobar una cura al retorn i aleshores es queda ell com una espècie de vampir tal, no? A veure, ja? O sigui, ja? Sí. És això? O sigui, llavors què, és una espècie de Dràcula transformat o... Vull dir, on està la innovació? On està la sorpresa? No ho sé, no li sé veure, Però aquí el tenim. No, que segurament hi ha altres superherois que puguin encaixar millor, però jo suposo que ells deuen tirar una mica cartes a sobre la taula, en plan, vinga, va, anem a provar aquesta franquícia, com funciona. Fan una pel·lícula, que fan un actor conegut per donar-li una miqueta de tal, i jo què sé, que aconsegueixen recaudar el triple, doncs bueno. Sí. Ah, no, clar, ja està, feina feta, vull dir, vinga, mira. Estaran pensant en Morbius 2, ja. Exacte, és el que t'anava a dir. És el que t'anava a dir. ¿Visto lo visto? Pues vinga, ja Morbius 2... Seguríssim, estan fent plans per la següent. I la crítica que se'n vagi a manllar el xiringuito, està clar. És que en 3 dies haver duplicat el cost de producció és molt bèstia. És molt bèstia. Molt bèstia. Potser també sí que és cert que ara la gent va molt més al cinema perquè ja hi ha una miqueta més de llibertat a nivell de social de tema pandèmia i tal. I hi ha més assistència als cinemes. Però no és normal. No és normal. I l'altra que comentàvem l'altre dia, que és la de Sonic 2. Sonic 2, això. Sonic 2, sí, jo també, o sigui, òbviament no... és una pel·lícula així normaleta, no? Però ha tingut una crítica bastant bona, un 6/2. Ah, mira. Sí. És com a pel·lícula d'entreteniment, es veu que està bastant bé. O sigui, si tu la veus com una pel·lícula d'entreteniment, està bastant bé. Deixant-te de banda del Sonic, si va jugar de petit amb la Mega Drive, el que sigui. Vas a veure una pel·lícula d'uns monigotes que es mouen a la pantalla, com a entreteniment està bé. Clar, és que és el que diem sempre, no? Has d'entendre el context, no? Vale. Com a pel·lícula, segurament no m'agradarà. O sigui, no m'agradarà, no m'atrau. No tinc ganes de veure una pel·lícula en què surt a més el Jim Carrey ja superexplotat i fent més de Jim Carrey i més exagerat segurament i més de tot amb el Sonic amb 3D o amb CGI i tal. És que no em ve gens de gust, però bueno, és el que dius tu, no? Si ens allunyem una mica d'aquesta mentalitat i entenem el tipus de pel·lícula que és, que segurament va dirigida també a un tipus de públic, doncs potser li traiem parts positives. Bueno, pot ser entretinguda, pot ser divertida, pot ser que tingui aquestes parts més còmiques, segurament. I, segurament les teves aquestes parts així més divertides, doncs li traurem coses positives. Exacte, deuen ser dues horetes de passar l'estona. De passar l'estona, exacte. Sí, que tu la pots veure amb els teus fills, per exemple, i segur que no passarà la història del cinema. I fantàstic, no, evidentment que no. Però està bé que no hagi tret una nota molt més dolenta, perquè tampoc s'ha de tirar pel terra cada vegada que es fa una pel·lícula d'una franquícia que ven perquè sí. No cal baixar tant a nivell, saps? S'agraeix que intentin fer bé les coses, que no baixin directament a vendre. Perquè Sonic, la primera de Sonic, què va funcionar? No, crec que la puntuen bastant baixeta, bastant baixeta la puntuen. Però mira, em sembla que puntuen una miqueta millor aquesta segona part. Sí, la primera un 5/4. Sí, doncs em sembla que la segona puntuen una miqueta millor, potser han corregit certs aspectes. El que dius tu, no? A vegades tiren una sonda, no? I miren a veure per on peta la gent i llavors amb la segona, o si hi ha una preqüela o una seqüela, poden com corregir, no? Que segurament la primera va ser, van recaudar més que suficient. Segur. Estaven per la segona i segurament vingui una tercera. Però bueno, mentre que no comencin a baixar el nivell, és acceptable que té que haver-hi cinema per tothom. Cinema per tothom, sí, exacte. Molt bé, doncs no tenim res més, no? Amb la secció sense nom? Tenim... que el 8 d'abril el 8 d'abril estrenen la propera pel·lícula d'Animales Fantásticos. Ah, sí. De tota aquesta trilogia o saga, no sé el que era, de pel·lícules que estaven bastant bé, realment, o sigui, a nivell de trets i de més, no? Estaven bastant ben trobades. Això és el que està vinculat amb l'univers Harry Potter? Crec que sí. Sí, oi? Crec que sí. És com anterior a tot l'univers Harry Potter. Exacte. Estic com bastant desconnectat, amb aquesta connexió de sagues, però no sé per què em ve una mica aquesta informació d'això. Crec que van treure un període de pel·lícules abans o por ahí. Sí. Inclús amb el Johnny Depp, no? Que em sembla que en aquesta última està com apartat. Per tot el que ha passat, no? Suposo. Sí. Per tot el que no ha passat.
Sí, exacte, ara. Per tot el que no ha passat i l'han acusat. Matisos són importants. Però ja està, li han tirat la carrera en l'aire i el Will Smith pot anar a apallissant a la penya pels escenaris i no passa res. No passa res, Òscar Patí. Però tinc clar que no passa res perquè és negre. És negre? O sigui, arriba a ser un home blanc, heterosexual. El que golpeja qualsevol altre ésser viu del nostre ecosistema i ja està. El que sigui. Corre. Igual, des d'una dona o un negre o una granota. Dona igual, és indiferent. No tens racó on amagar-te, No. Ja està, liada pardíssim. Hòstia, és que és per flipar, però bueno. En fi, corremos un estúpido velo. I ja està, doncs això, no tenim res més. Molt bé. Secció sense nom. Doncs fins aquí la secció sense nom. Apa, doncs anem a comentar la pel·lícula que tenim com a ressenya avui. Apa, doncs. Som-hi, company. Ja ens hem enfangat prou. Anem a comentar. La pel·lícula d'avui és Crash, una pel·lícula excepcional. Anem a posar una mica en context del que tracta la pel·lícula per qui no l'hagi vist, tingui ocasió de veure-la. Bàsicament el que tracta són diferents històries que s'acaben ajuntant, que acaben com trobant un punt de connexió en la trama, que és aquesta problemàtica racial i social que hi ha, en aquest cas, en la ciutat de Los Angeles, doncs, entre certa part de la ciutadania o la ciutadania, el cos policial i bueno, una mica els conflictes que poden haver-hi, sobretot en aquesta ciutat. No? És de tothom conegut que als Estats Units és un país multicultural i aquests problemes racials existeixen, han existit i seguiran existint. Però sí que és veritat que Los Angeles és com una ciutat com que porta això als extrems. També s'ha d'entendre que és una ciutat de, no sé, em sembla que són 20 milions d'habitants i amb molts suburbis i moltes diferències socials i racials, no? I aleshores, doncs bueno, la pel·lícula està molt bé perquè tracta una mica aquests temes i a mi, sincerament, una pel·lícula molt recomanable, em va agradar moltíssim i molt ben feta i vaja, bàsicament una mica la sinopsis és aquesta. Què hauries de comentar, tu, Harold? Com la vas veure? Com et va semblar? És una de les grans pel·lícules just després del 2000. Sortíem d'una època de cinema una mica transitori de les pel·lícules d'acció dels 90, a finals dels 90, i el 2004 van treure aquest producte. Per cert, un director que no ha fet ni havia ni ha fet res més, vull dir. O sigui, totalment... Paul Haggis, que és veritat que... Totalment és sorprenent, vull dir, o sigui, dona sortida a l'home aquest, perquè ha fet un producte tan bo i després ja no ha fet res més. Ni d'abans ni després. No s'entén. Venia de fer algun capítol de televisió, una sèrie de televisió... El Walker Rancher, Texas. Exacte, amb el Chuck Norris, i poc més, i aleshores, pum, treu aquest pelotazo de pel·lícula, guanyadora de l'Oscar a millor pel·lícula d'aquell any, del 2004. I no sé si merescut. Pot ser que en aquell any estigués rivalitzant amb Brokeback Mountain? Sí, crec que sí. Sí, oi? Sí. Clar. Que també es van portar cosetes, Vaig mirar els Oscars del 2005. El que passa que, la millor pel·lícula a vegades és com una mica el premi gordo, no? I, clar, a vegades és el que passa amb les pel·lícules, no? Si tens la sort o la mala sort, segons amb qui competeixis aquell any per emportar-te les estatuetes. I aquell any, doncs clar, entre d'altres estava Brokeback Mountain, que no se la van portar i en canvi se la van portar Crash. Per mi, Crash és una molt bona pel·lícula. És una pel·lícula, sí que és veritat que és molt cabrona perquè et fa trobar sentiments amb tu mateix. Ja. No? Et va passar empatia, suposo. Correcte, empatia positiva i negativa. Sí, evidentment. No, perquè ni tots són bons ni tots són dolents, vull dir... Exacte. I passa amb tots els personatges, de fet. Sí. És que passa amb tots. Tots la caguen. Tots la caguen i tots són bons, tots són dolents. Sí que és veritat que a la pel·lícula l'evolució d'alguns personatges és com molt radical.
És molt radical, és molt bèstia. Masses personatges, suposo, per introduir en tan poc temps. Massa personatges, aprofundeix molt poc amb alguns i el que et dic, no? Que hi ha uns personatges que de repent fan un canvi molt... El noi policia, el noi ros, caucasià... Sí, exacte, passa de ser tot que jutja el seu policia expert, company, perquè fa coses dolentes i la segona escena ja està fent ell algú dolent. Sí que és cert, hi ha poca evolució, però suposo que la mala gestió... L'única cosa dolenta que té aquesta pel·lícula deu ser la mala gestió d'aquests temps, perquè en els dos xavals de color que són delinqüents ja surten en bastantes escenes. Moltes, són molt protagonistes. I fins i tot estan pel carrer parlant ells dos sols, explicant-se tonteries, i allà estan... És un temps valiós que podrien haver introduït en un altre personatge, sí que és cert. Sí, quasi que podríem dir que són els protagonistes de la pel·lícula, quasi, perquè surten molt, i el germà, aquí entrem amb spoilers, el noi, un dels nois negres, que és el noi com una mica menys crític amb la societat, no? Hi ha un dels dos que és com molt crític amb la societat, amb el racisme, amb els blancs, i l'altre és com més empàtic, més que entén la societat, entén els blancs, entén tot el que passa, i en canvi, doncs aquest noi és el que al final entenem que és el germà d'un dels detectius. I per mi aquest és gairebé com el protagonista de tota la pel·lícula, no? És el que ho enllaça tot, no? El policia, el detectiu? No, el detectiu i el germà. El germà, vols dir. Sí, al final és el que troben assassinats, és com comença la pel·lícula, no? Troben l'espardenya aquella o la sabata, la bamba aquella del noi. Per això et dic que per mi hi ha com una evolució com molt bèstia de diferents personatges i per mi això em sobta una mica. És com massa ràpid, un canvi massa brusc. Amb aquest o amb l'altre personatge, també l'altre policia, no? El Matt Dillon es diu, és l'actor. També és com molt cabron, no? Amb tots, tal, amb la telefonista aquella, té aquells problemes amb la noia del telèfon i així. També és com abús, fa una espècie d'abús policial, no? Quan fa aquell magreig a la noia i després de repent dona la vida gairebé per salvar-la. És com, hòsties, joder, potser estem anant d'un extrem a l'altre. Per això dic que és una pel·lícula molt cabrona en aquest sentit, no? Perquè se'n va molt als extrems. Jo suposo que també el relleno del mig, la transició, te l'has d'imaginar tu. No podien fer tota la història completa de tots aquests personatges. Són masses personatges. Masses. Fins i tot la Sandra Bullock i el com es diu? El que hem comentat abans. El Brendan Fraser. Portant ràdiament poc per és veritat. Sí, no surten massa, és veritat. No ens oblidem, el 2004 la Sandra Bullock era l'estrella de Hollywood, vull dir, era com la princesa, no sé com li deien, del cinema americà i de més. Sí. El Brendan Fraser venia de fer La mòmia i ser un tio... Fa 4 anys era un tio, vull dir, del 2004, això va ser el 99, La mòmia, era un tio d'èxit. Surten bastant poc. Surten bastant poc, realment. Surten bastant poc, sí. El Matt Dillon surt bastant. Té bastant de protagonisme. Té molt de protagonisme, sí. Per mi, ara que deies això del Brendan Fraser, per mi, en aquell moment, era el que avui en dia pot ser el Chris Pratt. El de Jurassic World. Totalment d'acord. Guardians de la Galàxia, no? Que els dos, o qualsevol dels dos, tenien que haver agafat el relleu d'Indiana Jones. Exacte, el Harrison Ford, no? Serien els actuals Harrison Ford. El relleu, el Brendan Fraser no va seguir, per desgràcia, perquè un actoràs còmic brutal. I l'altre és el de Jurassic World i Guardians de la Galàxia, de més. Sí, que fan aquestes pel·lícules d'acció còmica, no? Són aquestes... Era una mica el que passava amb Indiana Jones i són aquestes pel·lícules que tenen acció, que són d'aventures, que són... tenen una part còmica també i el Brendan Fraser es va quedar una mica en aquell... Va tenir també aquell petit lapsus, no? Amb el... com es deia aquell, del Tarzán? Sí. George de la Jungla. George de la Jungla, cert. Aquest és un parèntesis una mica estrany. Pagar factures...
són pel·lícules pagafactures. Són pagafactures, sí. Que tots les faríem, O sigui, no ens enganyem. Sí, home, a veure... La trobes en una situació complicada i, vamos... Ei, posa-m'ho aquí. Sí, que tinc butxaca. Que tinc butxaca, posa'm aquí que tinc butxaca. Aquí t'has de sortir amb taparrabos fent el burro? Posa-ho aquí. On vols que sigui? Totalment d'acord, Una altra cosa és que ho agafin com un vici, com el Nicolas Cage, que bàsicament ha canviat la seva trajectòria per fer pel·lícules d'aquest tipus, de Págame el vicio, de Págame los coches. Págame el vicio, sí, sí. Els cotxes, perquè ell vol col·leccionar cotxes i no sé quines històries més tenen. Hòstia, no sé. Però es va quedar el Brendan Fraser, tot i que, veus, en aquesta pel·lícula, bueno, torna a estar a l'alçada. Tots els actors estan bastant a l'alçada. És una pel·lícula en què surten moltes primeres espasa del moment i estan tots molt al lloc, no? Aguanten molt bé la pel·lícula, aguanten molt bé l'actuació cadascun. Té molt de nivell. Molt de nivell. Sí, però no cal que siguin personatges més principals. Des de la filla de l'hindú, del persa de la pistola, que té la botiga, sí, és veritat. Sí, des de la mateixa filla ho fa molt bé, sí. Fantàstic pel paper que fa. És fantàstic. Inclús aquest, inclús el personatge aquest indi també, que té la botiga, el badulac aquest, també ho fa molt bé, Sí. Que tots, tant els principals, no? Actors més principals com els actors que estan una mica més enrere, ho fan molt bé, molt bé. Una pel·lícula que s'aguanta per totes bandes. Potser per això també al final va ser la guanyadora a l'Oscar, no? I també, és a dir, la trama és més sucosa, potser una trama de problema racial a Los Angeles, a més, i amb què tots els personatges aguanten molt bé la trama, que no una trama de, dos vaquers amb tendències més o menys homosexuals que potser tampoc potser interessava menys, no, en aquell moment. Sí, però també va tenir el seu èxit, vull dir, que és una pel·lícula ultra reconeguda. Sí, però no té l'estatueta millor pel·lícula. En fi, a nivell musical també està molt bé la pel·lícula, la Crash. Sí, també. La música està molt bé. Tu has mirat el que ha fet el Mark Isham? Sí, m'ho vaig estar mirant. Recorda-m'ho. És curiós, té... Sí. Té pel·lícules com... vaig al 2005, sí, ho vaig veure, la de Crash, cap enrere, abans de Crash, té Blade, per exemple, com a curiositat. Ostres. La pel·lícula del... Sí, i tant. Time Cop, del Van Damme. Time Cop, ostres. Sí, no, porta temps, fent bandes sonores des del 88. Vale? I així destacable, no destacable, però que puguem conèixer The Mechanic, per exemple, del... Sí. I poc més, per fer pel·lículetes poc conegudes, realment. Sí. No, però només que em diguis Blade i el d'allò, home, Déu-n'hi-do, O sigui... Sí, Déu-n'hi-do, però tampoc però no és per referenciar una qualitat, vull dir. O sigui, jo en aquesta pel·lícula, Crash, veig molta qualitat a nivell de música, perquè està perfecta a cada moment per portar-te. Et deixa... O sigui, la música et porta en aquesta pel·lícula. Crec, sí, és veritat que sí, recordo molt l'escena de l'accident del cotxe, que la música, ostres, em posava una mica els pèls a punta. Sí. Tant la música com el moment, com el tempo de l'escena. I l'actuació de la noia. Com es diu l'actriu aquesta? La noia aquesta... Pues mira, t'ho busco en un... Bueno, Espera, busquem un segon. Sí. Aprofitem i fem documentació. Mira, és la Tandive Adjeva Newton. Com t'has quedat? Que aquesta és la que surt a Avatar. És cert. És la que fa posa la cara, no?, en aquesta captura de moviment, el personatge femení d'Avatar. I fa molt bé, també. Molt bé. Surt al tanto que surt a entrevista con el vampiro. Què dius? Sí, però això estem molt enrere, Sí, el 94. Però fent què? La nena petita? Això ja no ho sé, aquí estic veient, no sé què feia. Bueno, la nena petita tampoc, perquè és del 72, Això t'anava a dir. Sí. Vull dir, ja tenia... Exacte. Abans havia fet les cròniques de Riddick. Sí. I després, posteriorment, de Crash, En busca de la felicitat. Gran pel·lículon, per cert. Sí, aquesta és la del Will Smith, no? Sí, exacte.
Sí, vam parlar l'altre dia. I rock and roll. Així com a... I aquesta noia sortia a entrevistar con el vampiro? Sí, surten al reparto de la seva filmografia. Carai. El Molt que bé, ves a molt bé. saber que feia el que tu dius, saps? Sí, no, és que estic intentant... Ah, sí, ara estic veient una fotografia d'ella. Sí. Sí, que té un recorregut també. Ah, saps on surt també? La sèrie aquesta Westworld que van fer ara fa... Sí que és cert. 5 o 6 anyets. La tinc també per sortia... veure. Em van dir que estava bastant bé, no? A mi no em va agradar. Ah, a mi no em va agradar. No em va agradar perquè... Et diré el per què. Jo m'esperava un... Evidentment, és una influència claríssima, per no dir una còpia, d'una pel·lícula dels anys, potser 60, que es deia Almas de Metal, amb el Yul Brynner. Estic tirant molt enrere, Almas de Metal... Almas de Metal. 73, vale. 73? Bueno, doncs jo pensava que era una mica més antiga. Almas de Metal. Que el que passa és això, és un parc temàtic on tots els personatges són robots... La Roma imperial, el oeste i l'Europa medieval. I en allà, doncs, bueno, hi ha dos persones que s'hi troben allà i comencen a tenir problemes amb els robots, no? I això, bueno, o sigui, no és una còpia, és una... Bueno, és agafar aquella pel·lícula o aquell guió i portar-lo a sèrie. I li van donar un altre nom, Westworld. I jo m'esperava una altra cosa. I, bueno, potser per això, saps allò que a vegades tens una idea i te trobes una altra cosa i ja per això ja no t'entra? Doncs, bueno, no li van posar un altre nom. L'original es diu Westworld, el que aquí es va traduir com a Almas de Metal. Però a la cartellera, que l'estic veient, és Westworld. I és molt neon, molt, bueno, dels anys 70 i pico. Clar. Sí. Doncs bona pel·lícula, ja en parlarem d'aquesta també. Aquesta la recomanes, l'antiga, del 73, sí? Sí. Hòstia, hi ha pel·lícules d'aquella època molt bones. Sí, això sí, però clar, és que és el que diem. Sí. És millor tirar per pel·lícules antigues perquè no surt res amb qualitat realment. O sigui, hem de tirar enrere. I hem de tirar la ruleta i no sé si has pensat ja les pel·lícules que vols posar. Ostres, doncs no. Aquesta de Westworld, no? Vinga, posem Westworld, va. Ho dic al final, no per ara. Sí. Posem Westworld i sí que havia pensat algun altre, però no sé, no recordo. És que, clar, jo tinc 6 pel·lícules, Doncs posa't una altra, home. No, si tinc 6, jo no, jo més no. Posa més, tu. Així sortirà alguna de les teves, perquè teva no sortit cap encara. Fem una cosa, deixem... No, la de Crash és meva, és cert, l'he de treure d'aquí. Ah, sí? Bueno, vale. Deixem-ho així, perquè si tu en tens una i jo en tinc 5 i segueix sortint la teva, vol dir que estàs fent alguna cosa. Vull dir, és obvi, no? És brujeria. Vol dir que el teu nivell d'informàtica des que et conec és fingit i en veritat ets un hacker. Un hacker. Aviam, què més a comentar? Podem comentar de la pel·lícula. Res més, per mi, bueno, doncs això, per mi és una pel·lícula molt recomanable. Jo per fer un apunt final, sí que el que veig a la pel·lícula, el que m'he donat compte a la pel·lícula, és que els personatges, el que els hi passa a tots ells, i és una mica el que ens passa a la societat, ens passa a cadascun de nosaltres, és que porten el pes de la vida al damunt. Ui, que profund. Com t'has quedat. Porten el pes de la vida, sí, el pes de la vida, tio. Perquè és que tenim moments en què estem alegres, ens ho passem bé, surt el sol, tot el que tu vulguis. Però el pes de la vida pesa molt. I potser hi ha alguns que ho intentem portar més o menys bé i d'altres ho porten una mica pitjor. I en aquesta pel·lícula queda tot molt concentrat, és una pel·lícula, però veig que tots ells porten com el pes de la vida a sobre, és com es desfoguen, descarreguen. Per què? Perquè estan fins als pebrots de tot. Estan cremats, és gent cremada, exacte. Jo, per mi és una mica és com el colofó final per mi. Com t'has quedat? Suposo que per això, no, ho veig així, suposo que per això no fan el tema de la transició del mig. Volen que exploti al final, saps? Que es noti clar que... Està molt bé. Sí. O sigui, al principi de la pel·lícula el que fan és posar dinamita, van posant dinamita, oi? I de repent al final comença a petar. Ara la història d'aquest, pum, peta. Ara la història de l'altre, pum, peta. Ara la història de l'altre, pum, peta. O sigui, és una pel·lícula com amb diferents finals. A meitat de pel·lícula ja estàs veient el final de la pel·lícula. Saps? Perquè a meitat de la pel·lícula ja peta el final d'una història.
Després peta al final d'una altra història. Saps? I al final, que és al principi, sí. I al final, que és el policia, que és el que acaba trobant el seu germà a la cuneta, com un perro. També fixa't el detall de quan el detectiu està parlant amb la mare, que ha mort el germà, que la mare li diu ell me trajo, me llenó la nevera, i va ser ell, saps? I ell no diu res. Ell s'ho guarda, tio. És que és el del pes, important aquest pes de joder, per què no li vaig dir que era jo? Però per què? Perquè vull que segueixi pensant que era el seu fillet estimat i tal. Sí, però, hòstia, són detalls que em van impactar. Està molt xulo. Sí. És possible que tots exploten menys aquest personatge. Aquest personatge és el que, fins al final de la pel·lícula, s'ho va guardant, s'ho menja, saps? Ho té a dins. Sí. Ho té dins. I, en canvi, tots els altres personatges acaben... La Sandra Bullock acaba patant amb la senyora que té de feines a casa. Que al final li acaba dient, és que eres mi mejor amiga. Per què? Perquè ha sigut l'única que ha estat allà per cuidar-la. Tot i que una mica abans li havia dit de tot perquè no havia fet una feina o no sé quantos, no? Amb tots passa això, no? Tots acaben patant d'una manera o altra amb els demés, acaben com deslliurant-se d'aquest pes de la vida, i en canvi aquest policia és com que s'ho acaba menjant tot cap a dins. El que li diu la mare és com una punyalada brutal. O sigui... Sí. I després es troba el seu germà... Bueno, abans d'això es troba el seu germà a la cuneta. O sigui, és que clar, tio, és que... La mare li diu es que no supiste cuidarlo. Se ha ido, mi hijo, se ha ido. No que se ha ido, perquè la mare no sap mai que s'ha mort. Ah, no, sí que ho sap. Sí, exacte. I diu, i el dia anterior... És veritat, sí. Més culpa, tot és culpa a l'esquena. Sí. Però són situacions reals. Clar. Són situacions que vull dir que poden ser perfectament reals. Perfectament. Per això et dic que és com un retrat de vida total. Molt concentrat, no? Amb 1 hora i mitja i tot. I com moltes històries... Una pel·lícula molt maca, tio. Després Batman dura 3 hores. Aquí podrien haver estat 3 hores perfectament. Sí. És veritat que podrien haver fet d'una història d'aquestes tot una pel·lícula. Saps? Com més desenvolupada. Però està bé, tot i que és tot com una mica accelerat, però està bé que et plantegen com diferents punts de vista d'aquests problemes racials i socials i per explicar-te una mateixa història al final. Al final és una mateixa història, que és això, és aquest, des de diferents vides, des de diferents personatges, doncs t'expliquen el problema racial que hi ha en 2 direccions, No, però és que és molt bèstia. O sigui, en totes les direccions, racials en totes les direccions. No dels blancs cap als negres, dels negres cap als... No. També hi ha xinesos, també hi ha asiàtics, també hi ha els hindús, també hi ha... Una falta d'empatia generalitzada, empatia però brutal, amb tots els papers, diguem, anem a dir-ho així, tots els personatges. Quan atropellen a l'home xinès, és molt bèstia. Sí. Cotxe. No saben què fer, no sé quantos. Després, quan ell porta la furgoneta que no sap el que hi ha al darrere i està ple d'immigrants xinesos, i l'altre, el blanc, i diu, sense cap mena de pudor, sense cap mena de pudor. Exacte, li doy 500 por cabeza. Sí. Es volia revendre, és com... I la furgoneta que eres tu. Que locura. Clar, i aquí és quan hi ha un altre cop com una volta de torca que dius, home, és massa... De sobte aquest personatge fa un canvi molt radical, no? Que el veus amb ell, aquest noi negre, que s'emporta la furgoneta i els allibera al mig d'una ciutat, al mig de la ciutat. I a més els dona 25 pavos para que se compren comida. És com... A veure... Sí, però també et dona una mica que és un delinqüent, però és un delinqüent que atraca cotxes. Vull dir, hi ha certs límits que ell no passaria. No sé si m'entens. Sí que és cert que no cal anar al mig de la ciutat a deixar-los anar, perquè, cony, pot venir la policia en qualsevol moment. Com ho expliques, això que acabes de fer? No? Allà en un carrer, al mig del carrer. Sí, exacte. Tu ara imagina't que el tio aquest se'n va al mig de la ciutat, el para un control policial. O sigui, es troba un tio amb una furgoneta robada, que segurament serà robada. Bueno, és igual, robada. Obren a darrere i es troba tot de 10 o 20 xinesos allà que no se sap d'on venen. O sigui, se li cau Sí. Que ho podien haver fet sota un pont, el director podia haver dit que l'escena fos algo molt més modesta i tal.
suposo que volien que fos tot molt visible, molt contrastat, saps? Clar, No sé. que vale, que sí, d'acord, és pel·lícula i és pel·liculero i està bé, no? Perquè, bueno... Però potser és una mica massa... El que et deia al principi, no? Per mi és una mica massa els contrastos, massa de malo a demasiado bueno, no? De massa personatge de massa fosc a massa... No massa fosc, però bueno, no del tot clar a un personatge massa... Ara és massa bo, i a més els hi dona, pues això, toma, 20 pavos para que te compres comida, os compré chop suey, li diu, em sembla. És com... És el comentari racista al final, igualment. Total, o sigui, te dejo ir, però vete a comprar un chop suey. A veure, que igual també menjant un perito caliente. Que sí. No per ser xino només ha de menjar xinès. No, però per això també el comentari racista, encara que estigui fent un acte de bona voluntat, Sí. saps? És com si el fa com forçosament perquè no vol semblar com no racista o dèbil, saps? Ja. Crec, no sé, més forçat per part d'ell. Bueno, pues molt bé. La ruleta o què? En què surt? Sí, i hem de fer puntuacions, eh? Ah, és veritat, doncs fem les puntuacions. Ruleta, no, si vols ruleta. Sí, vinga, ruleta i després fem puntuacions. Vinga, va, tiro. Tira. Taca. Aviam. Mira. Sí, No, mira. no, ha passat de llarg. Què passa? No ho veig jo, eh? Ha passat Black Rain de llarg i ha tocat a Tiempo de Matar. Vale, vinga. Molt bé. Vale? Tiempo de matar. Doncs, estimats i estimades, que sapigueu... També és Sandra Bullock, per cert. Imagina't. Doncs, estimats i estimades, que sapigueu que la propera ressenya que farem serà Tiempo de matar. Ara per ara el que farem serà anar a fer les puntuacions. Puntuacions, a veure. Comencem, com sempre, direcció. Vinga, un 8. Vinga, tu primer. Un 8. Vale, jo tinc un 7. Mhm. Fotografia. Un 8. Carai, jo tinc un 6. Uh. Tu has tirat alt, eh? Oh, jo he tirat baix. Actors. Un 8. Jo un 7. Escena. Posada en escena, tot allò que dèiem, escena... Set. Un 7 has posat? Sí, Hi ha un 7. Actors m'has dit un 8, no, tu? Sí. exacte. Efectes especials. Un 7. Un 7, jo també tinc un 7. I banda sonora un 7. I un 7. Vale. A veure, També em deixa'm surt segon. un 7 i mig, sí. 5, són 30, són 36, entre 6, un 6, no, 1, 2, 3, 4, 5, no, són 35, són 41. Jo tinc un 6,7, no? 6,7, val. Espera, deixa que miri. Quan he dit 41? Crec que sí. Un 6, no, 6,8, perdona, un 6,8. Un 6,8 i tu et surt un... Un 7,5. Vale. Bueno, està clar que jo sempre acabo puntuant una mica més baix i tu una mica més alt, eh? Sí. Ja estem veient una mica quin és el punt de partida de cadascú, eh? Jo regalo... No. Igualment, 7 i mig nen. em sembla una nota justa. Home, jo Perquè veient crec un que 6, va sortir. jo veient un 6,8 meu, per mi també crec que he puntuat baix. També ho penso, que he puntuat baix. Però així queda. Així que... Així queda i així... Ah, papito! I així ho deixem. Molt bé, Harold. Vinga, Escolta, un plaer, com sempre. igualment. Que sapigueu, tots els que ens esteu escoltant, que en breu us deixarem també links de pàgina web, de blog, de Facebook i de Twitter. I ja no estem a TV3 perquè no ens deixen, que si no, fotem allà, a TV3 també. Molt bé, Harold, una abraçada, moltes gràcies, com sempre. Parlem, adeu. Que vagi bé. Adéu.